Doncs com us comentava, això serà un acte que combinarà vídeos i parlaments. Esperem que es reprodueixi tot de la millor manera possible. Si no, no patiu, que després ho podeu recuperar. La cerimònia quedarà, aquest acte quedarà gravat. Els vídeos també es podran recuperar. Els textos també els podreu llegir. No patiu. D'acord? Llavors, al final de l'acte, sí que, si us plau, no marxeu, que us indicarem per fer unes fotografies. I res, us desitjo doncs, que passeu una bona estona i us deixo amb la Montse Reinés, que us adreçarà unes paraules de salutació. Doncs molt bona tarda, benvinguts, benvolguts alumnes, famílies i personal de l'escola. Avui ens trobem en un entorn diferent, un entorn digital, però no per això és menys important, per celebrar el certamen dels Jocs Florals d'enguany. Constants diferents a les de cursos anteriors, sovint difícils per tots nosaltres, però això no ens ha de fer perdre la il·lusió de celebrar aquest acte. De la mateixa manera que els nostres alumnes estan aprenent cada dia, els adults tampoc deixem de fer-ho i amb entusiasme, amb emoció, us plau donar-vos la benvinguda a la 33a edició dels Jocs Florals de l'Escola. Enguany hem volgut dedicar aquests Jocs Florals a l'escriptor Josep Maria Folch i Torres, del qual la nostra generació coneix en Massa Gran, el Patufet i qui no ha vist moltes vegades els seus pastorets. A l'escola volem que el seu llegat no es perdi i els joves d'avui també el puguin conèixer. Ara començarem compartint amb vosaltres un petit fragment d'un vídeo per al que recordem que cal tancar càmeres, micros, perquè sigui una projecció més fluida. Doncs endavant, Albert. Un nou dia ha començat, em llevo al teu costat, respires lentament. Un nou dia t'ha abraçat, et lleves i no saps que enviarem aquest moment. Les casualitats són les que ens han portat a viure aquest present. Que això no en sóc conscient. Si m'esperes allà fora et cantaré. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Parlen les dones, la seva poesia tendra i forta. Ben poc s'aturen a escoltar aquestes veus, que trasbalsades un nou llenguatge diuen nascut al fons dels segles. Bona tarda a tots i totes. Com a directora de l'escola, vull començar les meves paraules donant les gràcies a totes les persones que han fet possible aquesta cerimònia d'entrega. En primer lloc, dono gràcies als alumnes pel seu interès en escriure els textos. Tots, adults i adolescents, sabem que hi ha moltes maneres de fer les tasques que se t'encarreguen. És evident que tots els que sou aquí, tant finalistes com guanyadors, heu esmerçat esforços en imaginar, crear, planificar i, finalment, escriure el vostre text. El jurat del certamen m'ha demanat explícitament que us donés les gràcies per la vostra actitud i us felicités pel bon nivell dels textos presentats, que han fet difícil la tria, tant dels vostres escrits com dels escrits d'altres companys, que ara no són aquí, perquè no ho oblidem. Aquest és un concurs i, com a tal, hi ha d'haver finalistes i guanyadors. Vull donar les gràcies també a les famílies que sempre hi sou per acompanyar els vostres fills, però que en aquests moments, com els que vivim,
encara sou més essencials per acompanyar el procés d'aprenentatge dels vostres fills. Nosaltres us agraïm molt tot l'esforç que feu des de casa. A vosaltres, famílies, a banda de donar-vos les gràcies, també us vull donar l'enhorabona. Ara, i mare d'un adolescent, no és sempre fàcil. I d'un adolescent confinat, a vegades ho és una mica més. Enhorabona, perquè tant si el vostre fill és finalista o és guanyador, vosaltres com a família ja heu guanyat, sens dubte. Vull donar les gràcies ara al Departament de Llengües, que amb constància s'esforça sempre perquè milloreu, alumnes, amb l'escriptura i descobriu o redescobriu, en funció del moment vital de cadascú, el plaer de la lectura. Aquest Departament de Llengües ha preparat amb il·lusió aquesta entrega perquè creien que tots ens ho mereixíem. I per acabar, vull donar les gràcies a tot el professorat que avui ens acompanya. Com a professors, us trobem molt a faltar, alumnes. Potser us sembla estrany, però la nostra professió és molt vocacional i trobem a faltar poder-vos mirar als ulls, poder compartir somriures i bromes amb vosaltres. Jo intento fer bromes quan sóc a classe i alguns alumnes molt considerats m'escriuen ja-ja al xat, però no és el mateix. Et sents sol com a professor i suposo que vosaltres a casa també us sentiu sols. Dono les gràcies al professorat per tota la feinada que estan fent, per haver estat capaços de muntar una escola virtual en un tres i no res, perquè sense un gran esforç de tots hagués estat completament impossible. I ara sí, per acabar, vull felicitar les Montserrats, que ara mateix en tenim unes quantes de connectades. Convençuda també que la Verge de Montserrat, la nostra moreneta, ens ajudarà en aquest camí. I ara sí, arribat el moment de la veritat, veiem un petit vídeo i comencem amb l'entrega en primer d'ESO. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos. Sin aprender, levantarte un día sin saber qué hacer, tener miedo a tus recuerdos. Queda prohibido no buscar tu felicidad, no vivir tu vida con una actitud positiva, no pensar en que podemos ser mejores, no sentir que sin ti este mundo no sería igual. Bona tarda a tots i totes. Primer de tot, donar-vos la benvinguda i a les famílies i alumnes de primer d'ESO, sisplau, cobrissiu càmeres perquè així podrem veure les cares dels finalistes, guanyadors i podrem interactuar una miqueta millor més. Hola a tots, anem obrint càmeres. Primer d'ESO A, primer d'ESO B, primer d'ESO C, tot primer. Anem obrint càmeres, sisplau. Molt bé, perfecte. Vale. Hola a tots. El primer que direm serà els finalistes i després, finalment, direm els que han guanyat, d'acord? Mira, els finalistes de primer d'ESO són Berta Medina, Clara Viu, Vial Llongueres, Carolina Pineda, Carlota Perdomo, Helena Cobo i Gemma Rubio. Primer de tot, donar l'enhorabona a tots. I ara ja sí, diem els guanyadors, que seran de primer A la Clara Viu, de primer B la Carolina Pineda, i de primer C tenim a la Gemma Rubio i en llengua anglesa a la Carlota Perdomo també com a guanyadora. Vale? De primer de tot, enhorabona a tots. Els escrits, com hem dit ja, eren molt macos tots, us ho heu agafat amb moltes ganes i tant guanyadors com finalistes us hem de felicitar. Ara, si voleu obrir els micròfons i ens voleu dir alguna cosa, esteu en el vostre dret d'obrir perfectament els micròfons. Us ho agrairíem també, que obriu els micròfons i ens voleu dir doncs, com us sentiu. Hola, Clara, com estem? Contenta? Molt bé, me n'alegro molt. Carolina, també molt bé, no? Vale, molt bé, doncs enhorabona a tots. Vale. Gràcies a vosaltres per estar aquí. Moltes gràcies a vosaltres. Vale? És diferent, però ho estem fent molt bé també tots. Perfecte. Ara sí que ja donarem pas als de segon. Els de primer us demanarem que tanqueu càmeres i micròfons i els de segon que obriu càmeres i micròfons. Moltes gràcies a tots. Ben poca cosa tens. La taula i uns quants llibres. L'enyor d'ella, que és lluny,
i tampoc no oblides. I aquest silenci, dens de paraules no dites. Si ara escrius a recer de tanta melangia, et perdràs pels camins d'una tristor benigna. La veu se't tornarà poruga i malaltissa. I a cada mot creuràs que perds un tros de vida. Deixa-ho tot. El carrer fa una tarda tranquil·la. Camina. Hi ha gent per fer-te companyia. No et refusis cap dels horitzons que et criden. Quan tornis, tot serà més assenyat i digne. No hauràs oblidat res. No és més lliure qui oblida. Però duràs les mans plenes de llum fresquíssima. Miquel, Martí i Pol. Hola, bona tarda a tots i totes. Moltes gràcies d'assistir als Jocs Florals en confinament. Jo ara, primer de tot, dir-vos als alumnes de segon i famílies que podeu obrir, sisplau, les càmeres per tal de que us puguem veure les cares, a tots els de segon que us ha trucat. Un cop obert, fer com la Rosa, primer de tot diré tots els finalistes i després passaré a dir els guanyadors. De segon, els finalistes han estat el Martí Casajoana, Mariona Sugranyes, Alba Gutiérrez, Núria Macià, Aina Prat i la Mireia de Juan. A tots i a totes, felicitar-vos perquè ha estat difícil la selecció i el nivell ha estat molt alt, cosa que me'n sento molt orgullosa de vosaltres. Ara passaré a dir els guanyadors. De segon A, el Martí Casajoana. Segon B, la Núria Macià. I segon C, l'Aina Prat. També felicitar-vos els guanyadors, però ja torno a dir, ha costat moltíssim perquè de part dels 6 finalistes el nivell era alt. Ha sigut difícil decidir doncs, qui donàvem el premi, però com deia molt bé l'Ester, en un concurs hi ha qui guanya i hi ha qui perd. Però us felicito de veritat enormement. Ara també el que vulgui obrir micros doncs, per dir el que sent, doncs serà benvinguda qualsevol expressió que podeu dir. Podeu obrir micros ara, els de segon. Veig que els teniu tancats, Núria. Si voleu dir, si els nens sou tímids, perquè doncs no, doncs algun pare, també estarà benvingut doncs, que faci algun comentari. Si no, no sé una miqueta com us sentiu, si us han agradat o no, doncs com us sentiu amb aquesta sensació dels Jocs Florals online, per veure que, alguna cosa que pugueu expressar. Moltes gràcies a tots els professors que han aconseguit que aquest any se celebri els Jocs Florals del 2020. Moltes gràcies, Núria. S'agraeix. Si no tinc cap més alumne ni pare que vulgui dir cap comentari, passo i dono la paraula. Ara veureu el vídeo de tercer. Gràcies a tots. Hoy es siempre todavía. Toda la vida es ahora. Y ahora. Ahora es el momento de cumplir las promesas que nos hicimos. Porque ayer lo hicimos. Porque mañana es tarde. Ahora. Bé, bona tarda. Bona tarda a tothom. Ara és el torn de tercer d'ESO. Si us plau, us demano a les famílies i als alumnes de tercer que obriu la càmera. Hola, què tal? Georgina, Martina, Adriana. No sé si tothom té la càmera oberta. Espero que sí. Començo a dir les finalistes. Les finalistes són la Nora Montilla, la Georgina Martínez, l'Helena Pujol, la Maria José Sisó, la Mariona Miquel, l'Adriana Miquel
i la Martina Navarro. L'enhorabona a totes i especialment a les guanyadores, que són la Georgina Martínez, a tercer A, la Maria José Sisó, tercer B, i l'Adriana Miquel, a tercer C. També és guanyadora l'Helena Pujol en la categoria anglesa, a tercer A, i agrair-vos molt la vostra dedicació, la vostra participació i els vostres escrits. No sé si podeu obrir els micros, sé que és un moment una mica vergonyós, no? Però si algú vol comentar que se sent, perquè aquesta edició és telemàtica i històrica. Gràcies. Gràcies, Georgina. Algú més? Sí. Doncs ara... Adri, que moltes felicitats a totes guanyadores i que estic molt orgullosa de tu. Molt bé, nosaltres també estem molt orgullosos. Doncs ara és el torn de quart d'ESO i us demanem que tanqueu les càmeres i que segueixi amb quart d'ESO. Gràcies. A l'hora que el sol s'apon, bevent el raig de la font, he saborit els secrets de la terra misteriosa. Part de dins de la canal, he vist l'aigua virginal venir del fosc naixement a regalar-me la boca. I m'entrava pit endins, i amb els seus clars regalims penetrar-m'hi ensems una saviesa dolça. Quan m'he adreçat i he mirat la muntanya, el bosc i el prat, me semblava una altra ment. Tot semblava una altra cosa. Tot semblava un món en flor. I l'ànima n'era jo. Jo l'ànima del vent, que tot ho mou, i l'humil de la flor quan se desclou. I quan el cel s'obria al meu entorn i reia el sol amb la verdosa plana, la gent, al lluny, restaven tot el jorn contemplant ma bellesa sobirana. A l'hora que el sol s'apon, bevent el raig de la font, he assegurit els secrets de la terra misteriosa. Molt bé, bona tarda. Benvinguts tots els de quart, si podeu anar obrint les càmeres, que em faria molta il·lusió veure-us amb aquesta edició tan especial, molt especial. I pels de quart d'ESO més, perquè ja ho sabem, han hagut de renunciar a moltes coses, que hi ha quart d'ESO, però bé, som aquí. I molt content també del nivell que heu donat amb els vostres escrits. Ens ha estat realment difícil dir qui guanyava. Per tant, per mi tots sou guanyadors i així de content estic. Molt bé. I a més, també personalment poder compartir aquesta trobada també amb les famílies també és una manera diferent i també molt bonica de celebrar el Sant Jordi. Molt bé, dic doncs els finalistes. A veure, tinc la Júlia Iborra, la Maria Mercader, la Laura Lapiedra, la Marta Ballester, l'Anna Casajoana i la Neus Moraz. Abans de dir els guanyadors, tots sou guanyadors. Molt bé. De quart A, la guanyadora és la Maria Mercader. I de quart B, la guanyadora és la Marta Ballester. Doncs ara, si voleu dir algunes paraules, així sentim. Moltes gràcies. Que us trobo a faltar. Jo també. Ens trobem a faltar, aquests de quart. Són uns dies molt especials i avui també. Doncs moltes gràcies a tots per estar aquí, per tot plegat. I passo ara als companys de batxillerat. Marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Guaita, tenim les mans de la mateixa vida. I les meues per grosses, les teues per menudes. Veus? L'ocell fosc ha baixat a l'ornada i el peix de llum s'ha ajocat a la branca. La branca és aigua i l'onada trau fulles. El peix fosqueja entre el vel un pelam de l'aire. L'ocell és clar, la lluna submarina. Guaita, tenim les mans de la mateixa mida.
L'ona tragina fruit del grat del vent. La branca trenca els esculls del capvespre. Lluna de nacre, gavada dels de boira. Ens capgiren la casa i la tendresa. Ja ni sabem on s'han trobat, amor, les nostres mans de la mateixa vida. Bona tarda, sóc el Josep, sóc el profe dels més grans, dels senyors i senyoretes de batxillerat. Ja podeu obrir les càmeres, a veure si us puc veure les cares, que ja trobo molt a faltar doncs, veure-us i somriure i xerrar amb vosaltres. I ara que ja més o menys us tinc amb càmeres obertes, doncs us dic tots els candidats, tots els finalistes, tots els que heu guanyat, perquè Déu-n'hi-do, si ens heu posat la feina difícil aquest any, Déu-n'hi-do quin nivell que heu presentat. I els finalistes, per ordre alfabètic, són Adrià Arús, Héctor García, Jean Reclà, Laura Fernández, Andrea Flores, Maurici Traserra, Júlia Valeriola, Alicia García, Lucía Romero, Núria Martí, Judit Pérez i Laura Ribas. I sentint-ho molt, però s'havien de donar només 4 premis, que seran per Jean Reclà, Maurici Traserra, Júlia Valeriola i Laura Ribas. Ara ja sí que podeu obrir els micros i a veure què ens dieu, què ens expliqueu, va. Veig que som molt tímids, tímides. Hola, Josep, gràcies. Ja està, Júlia. És que no sé què vols que et digui. No sé, sí, et va costar molt, no? Va sortir així d'una manera natural o molt elaborat l'escrit? No, normal. Normal. Està per aquí el Jan, Maurici, Laura. Hola. Hola. Pues moltes gràcies. Hola. Què més? Què expliques, Laura? Pues de aquí a casa i no m'ho esperava guanyar, tampoc. No t'ho esperaves? No. A veure, ha sigut molt difícil, eh? Perquè es pot dir que Déu-n'hi-do la quantitat de gent que tenia molta qualitat en aquests Jocs Florals en el batxillerat. M'imagino que a l'ESO també, però en el batxillerat, Déu-n'hi-do el que ens ha costat decidir-nos. Doncs bé, donem ja pas a les següents paraules que ens dirà en el vídeo la nostra directora, l'Esther, i fins ara aneu tancant vídeo a la càmera de vídeo i al micro. Fins ara. Es verdad, pues reprimamos esta fiera condición, esta furia, esta ambición, por si alguna vez soñamos. Y si haremos, pues estamos en un mundo tan singular que el vivir solo es soñar. Y la experiencia me enseña que el hombre que vive sueña lo que es hasta despertar. Yo sueño que estoy aquí, de estas prisiones cargado, y soñé que en otro estado más lisonjero me vi. ¿Qué es la vida? Un frenesí. ¿Qué es la vida? Una ilusión, una sombra, una ficción, y el mayor bien es pequeño, que toda la vida es sueño, y los sueños, sueños son. No las tengo ni dos horas todavía. Escriuré que tot no va ser fàcil. Cantaré la nostra vida en un paper. Marxaré amb mamas i les regalades. I amb el somriure de tots que ja no hi puguin ser. Escriuré que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure de les que ja no hi puguin ser. Cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem caminant per les estrelles
Molt bé, doncs, evidentment, enhorabona a tots, a les famílies, al professorat que, no, que us acompanya, també als alumnes, evidentment, tant finalistes com guanyadors. Ens ha costat una mica engegar, però crec que ho hem fet i ho hem fet amb molt d'orgull i amb una gran alegria. Per tant, enhorabona a tots. Dir-vos que us farem arribar doncs, ara de manera no, telemàtica el diploma acreditatiu, conforme sou finalistes o guanyadors, que quan ens retrobem a l'escola, quan sigui, que arribarà el dia segur, doncs us farem entrega del vostre llibre o del vostre detall, sí, com a obsequi, com a regal d'aquests Jocs Florals. Evidentment, encoratjar-vos a tots a que seguiu escrivint, seguiu llegint. Ara és un bon moment, a vegades doncs, no, es presenten situacions diferents a la vida i aquest és un bon moment també doncs, per aprofitar, per llegir i per escriure, que sempre és, sens dubte, una molt bona teràpia. Molt bé, doncs no us desconnecteu encara. Companys, Albert, si vols afegir alguna cosa com a cloenda. Si no... Molt contents. Potser ara això, que la Berta faci obrir totes les càmeres, una foto general, no? I després... Sí. Us explico. Famílies, docents, si podeu ara obrir les càmeres, a veure una miqueta com ho vaig veient. Segurament us veurem molt, molt petitons, però bueno, ens faria il·lusió fer una foto global, és a dir, que sortim als 67 usuaris ara mateix que estem connectats aquí, que és tot molt divertit. Molt bé. Així, totes les càmeres ben obertes, els micròfons no cal. Gràcies. Molt bé. D'acord, tothom té la seva càmera oberta? Sí? Molt bé. M'espero una miqueta, que veig que m'apareixen nous requadres. Tenim la Lucía Romero, veig que té el... deu estar amb el mòbil i la veig girada. Pot ser, Lucía, que et veig així en vertical? No sé si això ho podem modificar. Molt bé. No, Lucía, no. Et veig girada, eh? I, de fet, quieta, estàtica. No sé si... A veure... Molt bé. A veure... Perfecte, sí? Tenim tothom... Tothom té la seva càmera... Berta, ara he vist que la Carolina Pineda havia sortit de la reunió. Potser s'ha desconnectat. No sé si pot contactar amb ella i dir-li si pot entrar. Està aquí, de fet, Esther, està aquí, la Carolina acaba de... Perfecte, acaba... Potser ha tornat a entrar, sí. Obriu, sisplau, les... Lucía, ara et veig bé. Gràcies. Em falta la càmera del Francesc Cayuela, de l'Anna Gregori, de la Carolina Pineda, a veure... De la Marillum, també. Oi, això és foto? És que hi ha alguns que us veig com molt quiets i crec que és una imatge. Molt bé, a veure... La Carolina em segueix faltant. L'Anna Gregori, també. A la resta, sí. És que, clar, alguns no us moveu gaire, llavors no sé si és foto o esteu aquí de veritat. Jo estic esperant la foto i no em moc. Deu ser per això, no, Marillum? Però t'has quedat molt quieta, eh? Clar. No, però no et veig, Marillum. No tens la càmera activada, eh? Sí que la tinc. Jo la tinc activada. Jo crec que no. A veure, fes així. Sí, Marillum, sí. Fes així. A veure. Yeah. Bueno, et veig la cara, eh? És a dir, que sortiràs igual a la foto, no pateixis. Bueno, si us sembla... Molt bé, Anna. Sí, Anna, ara sí. Carolina Pineda, activa la teva càmera, si us plau. Que ets l'única que ens falta. A tots els altres sí que us estic veient. No sé si és que la Carolina no en sent o... No sé si algú la pot avisar a la Carolina que obri la càmera. És que em sabria molt greu perquè és que és l'única que no veig ara mateix. Sí, la tinc activada. Doncs no et veig, Carolina, no et veig. De fet, em surt repetida, em surts amb dos requadrets i a cap dels dos veig la càmera. Sí?
Torna, bueno, desconnecta i torna a connectar o així, prova. A veure... A veure, la Clara viu, ara no tinc la... A veure... Ara. És que no entenc. Montserrat Reinés, ara mateix no veig la teva càmera. És que l'he vista que sabia. A veure... Bueno... Jo faig la foto ara, val? A veure què surt. Molt bé. No, Carolina, jo no et veig. No sé si la resta, algú em pot dir si veu la Carolina Pinet. Ara, Carolina, ara, no toquis res més. Així, perfecte. Molt bé. Doncs vinga, som-hi. Montse Iglesias i Montse Reinés, no us veig, eh? No us veig la vostra càmera. A veure... Bueno, m'espero un parell de segons més i si no farem la foto perquè tenim un munt de gent congelada esperant una fotografia, una captura de pantalla. Doncs no us veig ara mateix ni a la Montse Iglesias ni a la Montse Reinés. Bueno, vaig a fer una prova, d'acord? Fem una prova ara mateix. A veure... Pot ser també que, com que hi ha moltes càmeres obertes a la vegada, també pot ser que alguna, per tema de connexió, hi hagi algun moment que no es vegi, eh? Però... Doncs vinga, som-hi. El vostre millor somriure confinat, si us plau. Som-hi. Una, dues i tres. Molt bé. A veure, un moment. Segueixo tenint a la Montse Iglesias, que no la veig. I en principi la resta... El Jordi Tulo tampoc m'apareix ara, la seva càmera. Pot ser, Jordi, que la tinguis desactivada? A veure. Què dice? No t'he entendido nada. Els micròfons els podeu apagar de moment, Mireia, sí, millor. Vale. Vinga, fem un altre i ja està, d'acord? Vinga, va. Una, dues i tres. Molt bé. Doncs ara sí que us demanaria, si us plau, com que ja tenim la foto global amb tots els assistents, sí que necessitaria fer una fotografia amb tots els guanyadors i tots els finalistes, és a dir, amb els alumnes i amb les famílies. Si us plau, quedeu-vos. Sí que convidaré doncs, els meus companys, els professors, els docents, doncs, a agrair-los, no?, que ens hagin acompanyat també en aquesta cerimònia virtual que hem celebrat. I ara sí que els demanaré doncs, si poden anar sortint de la reunió, perquè així ens quedarà menys gent i així us puc veure una miqueta més. Adéu, Carme. Adéu, companys. Us trobo a faltar, jo també. Ens trobem molt a faltar entre tots. Sí que és veritat. D'acord. Doncs, a veure, si us plau, quedeu-vos famílies, alumnes, guanyadors i finalistes. Sí que us necessito per aquí encara. Molt bé. Adéu, Josep. Adéu a tots els profes, els docents, els tutors. Molt bé. D'acord, per aquí ja veig que hi ha famílies. No cal que marxin totes les famílies, eh? No sé si ens està marxant alguna família o és que hi havia molts mestres connectats i per això ha baixat tant ara el nombre de participants. Perfecte. Em fa molta il·lusió veure-us, eh? De veritat, a totes les famílies així, a més, també col·locadets i també posadets. I... Molt bé. Perfecte. Doncs apago jo la meva càmera, d'acord? Ara, exacte, si quedava algun mestre per aquí, que no sigui, evidentment, no? Que no formi part d'aquestes famílies de guanyadors i finalistes. Perfecte, doncs jo tanco la meva càmera, però sí que vosaltres us faré la foto. Molt bé, a veure, quedeu-vos una mica quietons, situeu-vos. Exacte, sí, quietons. Aquí, molt bé, perfecte. Vinga, va, us aviso, eh? Una, dues... I tres. Molt bé. En fem una altra per si un cas. Un moment.
veure, vinga, som-hi. A veure, una, dues i tres. Molt bé, perfecte. I ara sí que l'últim que em quedaria per demanar-vos és que diguem que necessito quedar-me aquí amb els guanyadors. D'acord? Vaig fent fotos esglaonadament perquè així doncs, tindré diversitat. Llavors, moltes gràcies a totes les famílies, a tots els alumnes finalistes, fins un altre. Gràcies per ser avui aquí amb nosaltres i espero que ens puguem trobar molt aviat. Ens quedem aquí amb els guanyadors, si us plau, de cada curs. Molt bé. Adéu-siau als que aneu marxant. Gràcies als que us esteu quedant. És una mica estrany tot plegat, però bueno, aquest any ho hem de fer així. Molt bé. Bueno, els pares també poden sortir a les fotos, si volen. Els pares també, sí, home, sí. Clar, home, aquestes cerimònies es viuen amb confinament familiar, clar que sí. Que es noti, així, sí, molt bé. Perfecte. Doncs vinga, segueixo tenint... Carolina, és que em passa una cosa amb tu, et veig, El que passa que tinc un altre requadret que posa Carolina Pineda Abril, també, però que no veig res. No sé per què, però no passa res. Com que et veig, perfecte. Carles, apaga'm la càmera, si us plau. Carles... A veure, que se'ns ha colat un docent. Perfecte, ja està, ja està. Molt bé, a veure, molt bé. Guanyadors, i som tots els guanyadors. Veieu que falti algú? Falta algun company? Que em sabria greu que ens faltés algú? A veure... Doncs vinga, som-hi. A veure... Vinga, va, preparats, llestos, foto... Molt bé, en faig una altra, eh? Aguanteu-me un momentet, sisplau. Ja sé que és una mica pesat això, però avui he de fer captures de pantalla i he de tocar més botons del que és habitual. Doncs vinga, va, fem una última fotografia. A veure aquests somriures, Martí, si us plau, aquestes cares de felicitat de guanyadors. Molt bé, vinga, va, una, dues i tres. Molt bé, perfecte. Doncs moltes gràcies a tots per acompanyar-nos avui, de veritat. Gràcies per la paciència, gràcies per ser-hi. Gràcies, famílies, també gràcies a tots els pares que ens heu acompanyat. Doncs ara ja està, bàsicament, doncs, és això, el final de l'acte. Ja s'ha acabat. Si voleu afegir alguna cosa, ara que sou poquets, podeu engegar micro, us dono permís i podeu fer una última salutació, un comiat. Tenim també l'Esther per aquí. Llavors, doncs, guanyadors, famílies, si voleu aprofitar. Tenim també l'Albert Castro, que ha tingut una bona feinada amb tot això. Així que, si voleu compartir alguna cosa, doncs, endavant. Una de les gràcies per l'altíssim esforç. Això és el que volíem deixar clar. Estem molt contents, agraïts de tant esforç. A tota l'escola. Sí, bé, doncs moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, família. Nosaltres us donem moltes gràcies perquè ens agrada molt i us ho agraïm molt. Moltes gràcies, que ens ho hem passat molt bé. Sí, ha sigut molt agradable. La Carlota està supercontenta. Moltíssimes gràcies per tot. Sí, moltes gràcies, Moltes gràcies a tots vosaltres per dedicar-hi esforç. I tant que sí. Moltes gràcies. Us trobem a faltar. I tant. Ens trobem a faltar. Ens trobem molt a faltar. Gràcies per tot. Moltes gràcies. Gràcies, família Ribas. Moltes gràcies. Molt bé, doncs ara sí, no? Em sembla que fins aquí, oi? Moltíssimes gràcies a tots, cuideu-vos molt, sobretot, i res, ens seguim retrobant.
Fins aviat. Fins aviat. Gràcies. Adéu.